Bàsicament, m'agradaria molt agrair que em proposessin participar en el cicle. Penso que fa il·lusió participar i alhora és d'agrair que es faci un cicle per donar visibilitat al fotoperiodisme. I res, vaig triar una imatge de la Zombie Walk de Sitges, intentant mostrar, mostrar-ho des de dins, que sigui una imatge molt propera i expressiva de la Zombie Walk.